els imagines llegant la geografia, creuen països, mirades i destins, fent de la vida la millor filosofia, juntant les mans, creuen els dits. Valencià, però valencià d'on? Valencià de Muro del Coll. M'ha criat en València, però el meu poble ha sigut sempre Vilamarxant, que ha passat la meitat de l'any sempre ha sigut al poble. De Xilet, nascut a Sagunt, criat en Xilet. Pues soc d'un barri que es diu Benimaclet. Sí, Benimaclet, que és un barri de València. Sí, sí, que soc de València, però soc Benimaclet molt a prop. Soc nascut a València, però d'un poble que es diu Villanova de Castelló de la Ribera. Jo el que primer vull veure és lo guapos que anàveu els dos. Pues mira, així tenim una, que estem els dos junts, i la seva família. La relació amb la teua família, amb la seva família, què tal? Molt bé, però clar, com uns no parlen txeco i els altres no parlen valencià, complicat. Complicat, no? Complicat, però bueno. Qui t'agradaria que vinguera ara? Pues, no sé, ma mare, la meva família i els meus amics. Doncs igual, la televisió és màgia. Tenim així algú que vol dir-te alguna coseta. Hola, filla. I esta és un dels usuaris principals. I es pot veure que, pues, això, que té tota l'estructura. La majoria són fèmurs i cranis. I és l'únic rellotge medieval que encara funciona avui en dia de tot el món. Té al voltant, està escrit en una llengua que ja no existís, medieval, sí. Després en els números romanos. I el que és més famós així de Praga, d'este rellotge, és la llegenda que conten. Valencians, valencians al món. Aquesta vegada ens trobem a la ciutat de Praga, una ciutat plena de misteris, meravelles, una preciosa ciutat i uns valencians que han deixat la terreta totalment buida. Valencians al món! Parlar de Praga és endinsar-se en una ciutat de conte, de fades i d'èpoques medievals. Tant és així que el seu nucli històric ha sigut declarat Patrimoni de la Humanitat. La ciutat de les 100 torres, dels rellotges astronòmics i dels ponts, molts ponts que ajuden a creuar el riu Vltava i que parteix amb dos meitats la ciutat que va ser capital del Regne de Bohèmia. Gòtic i medieval fins l'extrem, no apte per a persones sensibles i amb capelles que només poden veure a la capital txeca i que aglutinen més de 40.000 ossos humans a les seues parets. Però no tot és antic. Praga combina èpoques passades amb l'arquitectura contemporània, que balla a edificis com estos. Acabarem brindant amb el que més consumeixen al país, la cervesa. Els txecs són els majors consumidors de cervesa del món i tenen unes instruccions clares. Mirar-se als ulls... Avui, a Valencians al món, Praga. Va vindre d'Erasmus fa ja una dècada, va tornar una segona vegada i fins i tot una tercera, que finalment va ser la vençuda. Porta vivint en aquesta ciutat uns 8 anys i no fa sol, perquè li ha donat temps a casar-se i a començar una nova vida a Praga. Adri, què tal? Ei, bon dia! Hola, com estàs? Què tal? Molt bé. Així estàs? Valencià, però valencià d'on? Valencià de Muro del Coll. De Muro del Coll, d'Alacant. D'Alacant, la comarca del Comtat. I sí. Quant de temps fa que estàs ací a Praga? Ja fa uns quants anys, ja fa 8 anyets. I què és el que fas ací, exactament? Ara estic en una farmacèutica, analista de negocis per a l'entorn de la tecnologia de la informació. I estàs a gust? Estic a gust, sí. Al final Praga t'ha atrapat un poquet, no? Jo crec que ja, després de tants anys, ja m'he adaptat. El que al principi a mi era un poc més costós pel tema del clima, l'horatge, no? La gent, el menjar, trobar a faltar la família, els amics, però bueno,
poc a poc t'adaptes. On estem ara? On ens trobem? Ara estem al castell. És el més gran en metres quadrats del món. El més gran del món. Més gran del món, perquè no és només el castell, sinó que també està la catedral. I este seria com el punt més visitat de la ciutat, pot ser? Sí, el més famós per als txecos és molt simbòlic. Entre tu i ells, com et veus? Entre valencià i txeco? Sí. Entre valencià i txeco n'hi ha una bona... Jo crec que és com la distància que n'hi ha d'ací a València. Ah, sí, no? Són prou diferents. No és com nosaltres. A primera vista són molt simpàtics i tal. Ells es costa un poc més, però també tinc que dir que una volta que es coneixes, els txecos pots tindre un bon amic. Amics per a tota la vida. Imagina que sí, encara que no tinc massa amics txecos, també és veritat. Si esteu preparats, ala. Així teniu. Això és la catedral. Catedral Sant Vitus. Dins del castell està la catedral. La catedral la van fer al segle IX i el castell van començar al segle XIV. Es diu que Praga és la ciutat de les 100 torres. Sí que hi ha moltes torres. Està la Torre la Pólvora, el Pont de Carlos, tenim dos torres al principi i al final. Tu quina sensació et va donar quan tu vas vindre ací d'Erasmus? Et va agradar per això o per altres coses? Quan ves per primera volta la veus una ciutat com un cuento, sí. Una ciutat medieval. Sí que és veritat que des que vaig vindre al 2008, però bueno... Estudiant, encara no sabia molt... No et fixaves en aquestes coses, no? No em fixava tant. No sabia molt de la vida, al final. Jo crec que m'he fet així ja... M'he fet un home així a Praga, no? T'has fet un home a Praga. Feien així a Praga perquè té un percentatge molt baix d'atur, no? Sí, l'atur és de 1,9%. Quasi res. Quasi res. És el país de més poc atur d'Europa. Estem per davant d'Alemanya. Val, Adri, després del castell, on anem? On vols que anem? Val, ara, com veieu, em fa falta una talleta de moño, així que us vaig aturar el meu perruquer que tinc en Praga. Sí? I podeu adivinar d'on és el perruquer? D'on és el perruquer? Doncs, bueno, és valencià. És valencià? Del Port de Sagunt. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Este és el meu perruquer. El teu perruquer. Com et dius, tu? Em diu Tomàs. Tomàs. Com està? Molt bé. Quant de temps és veure't, no? Aquí em tallen el mollet. I quant de temps portes així a Praga? Portes 6 anys. 6 anys? És molt, no? Fa deixa cara perquè trobes a faltar la teua terreta o perquè és molt de temps, ja? No, estic bé que sí. Estic molt bé. És que fer una talladeta espectacular que estem a la tele. Mira, està gust, eh? No parleu molt, que m'adorc, eh? És que la cadira dona massatge i tot, així que... Ah, sí? No, alerta. Jo tinc a ell de client. I la nòvia, quan era la nòvia, que era la dona, va dir, tu vas pentinar-me per la meva boda? I jo dic, clar que sí, home, faltaria més. Sí, sí. I vaig a pentinar, no a la dona i a ell, a tota la família. A la família per part d'ell, valenciana, i a la família txeca, a tota la família. Va ser un dia molt xulo. Vinga, va. Vinga, va. Ves el corte de la tua vida, eh? I've been holding out so long, I've been sleeping all alone, 'cause I miss you. Adrià, és coqueto? No. Era gràcia. Li agrada el què? Apretar, eh? Si em fan una metgeta, crec que no entra a casa, eh? La, la, la. Si et fa il·lusió saludar algú, este és el moment. Este moment. I m'ha saludat. A la meva mare, als meus germans, a tota la meva família, i a tots els meus amics i a tota la gent del Port de Sagunt. Del Port de Sagunt i de Mura del Coll. I de Mura del Coll. Qui ho diria? Molt bé. Propaganda pa Tomàs, eh? Sí. Possiblement el millor perruquer de Praga. Adéu, xiquet. Adéu. Adéu. Demanat, però fa bon dia. Demunt els caps un sol ben insolent. Il·lumina d'esquerat.
ja tens un nou look, t'han deixat ben guapo, i ara on ens portes? Val, ara vos duc a l'àrea, la zona on vos van fer el reportatge de fotos per la boda. Sí? Sí, i si no passa res, la meva dona té que estar ahí. Com li diuen a la teua dona? Misha, el seu nom és Mijaela, el diminutiu és Misha. Qui és? Isha Morena. Isha Morena. Isha Morena, Isha Morena que vem ahí. Hola. Bueno, ella és Misha, vos la presento, és la meva dona. Hola. Ella és xeca. Sí? Parla espanyol un poquet. Sí, un poquito. Quant de temps porteu junts? Ara ja duem quasi 6 anys i any i 8 mesos casats. So, what about me? What do you think? Perfecto. All good? Perfecto. ¿Todo bien? Todo bien, todo bien. Do you know something? You know. Ya veurem. Ya veurem, molt bé. Bon dia, poc a poc. Com us comuniqueu entre vosaltres? L'idioma oficial entre nosaltres crec que és l'anglès. Val, Adri, que este lloc és on us vau fer les fotos de boda, no? Quan tens una nòvia tan bonica, pues encara millor. Puc veure-les amb tu? Clar, clar, vine, vine. Les veurem junts. A veure, jo el que primer vull veure és lo guapos que anàveu els dos. Doncs mira, així tenim una que estem els dos junts i la seva família. La relació amb la teua família, amb la seva família, què tal? Molt bé, però clar, com uns no parlen txeco i els altres no parlen valencià, complicat. Complicat, no? Complicat, però bueno, sí. El dia de la boda, com va ser, això? Nosaltres enmig, traduint. Sí. Els teus pares? Sí, estos són els meus pares. Mare, no ves ni a que una. Com estava aquest dia de contenta? Estava molt guapa, estava molt contenta i crec que també molt orgullosa. Sí, sí, no? Sí, sí. Així eres el seu únic fill? Soc fill únic. Sí. Fill únic. Sí. Clar, ja estaria. Imagina-teu. Imagina-teu. Estos són els de Muro. Estos són els amics de tota la vida de Muro. Uns papichulos, però... els papichulos de Muro. Esta foto, anem a fer una performance de lo que va ser esta foto de la boda. Veiem que esta és la foto, a veure com es poseu. Sí. Mireu-la. Sí, teniu que fer cara de felicitat. Somriure. Smile. So. I mireu. Què fem? Anem this way. Anem this way? Anem this way. Més clar valencià-anglès, no? Anem this way. Anem this way, va. Si la suerte me arrastra hasta ti y nos brindo con todo lo que somos, por mí ya puede abandonarme y atender... Val, ja tenim el transport així, no? Ja tenim el barquet, que mos queda una volteta ara per el Voltabac i anem a disfrutar un poc de l'oratge. Això ja ho heu fet vosaltres abans. Clar, això ho vam fer quan vam preparar la volteta en barco per als nostres convidats de boda. Com per als vostres convidats, a veure, com és això? No sabien què fer molt bé amb els convidats. I vam decidir que seria una bona idea posar-los tots en un barco perquè no es perderen, sí? Posar-los tots en un mateix lloc i d'ahir pegar-los una volteta i anar al restaurant on vam celebrar la boda, que era en un barco. Si vos pareix bé, anirem a... Va començar tot, on vaig estudiar, la universitat, on vaig anar el 2008. She's electric, she's in a family full of eccentrics. She's done things I've never expected. València és el món! Val, Adri, estem a la universitat. Ella la deixem, tenim cosetes en casa per fer. Moltes gràcies, Misha, per estar amb nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga. Vinga, adéu. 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 Això què és? No ho sé, què és? Tu eres el mecànic. Una part mecànica d'una turbina d'un avió. Ah, sí? Per tant, quina facultat de l'esta? La facultat de mecànica, che, per favor. Una cosa molt peculiar d'esta facultat és l'ascensor que tenen. Que no te portes ni... No te portes? És un model que no para. I tens que enganxar-lo al vol. Però al vol? Sí, bueno, al vol, doncs... Però vas a pujar? Sí, vaig a pujar. Sí? Sí. Ja després baixaré. Ah, val. Vinga, adéu. Adéu. Che, però això pareix un artista, que va ser un artista de l'ascensor. Anem a trobar-nos amb els amics que vam fer durant Erasmus i amb els amics que hem fet durant aquests
estos anys així, en les diferents experiències en la feina i tal. Ciao. Ciao, ciao. Ciao. Vinga, Maceo. Bueno, este es Luis, este es... Este no es compañero Erasmus, pero era excompañero en una empresa. Ell es Pedro, ell es portugués i el van conèixer, el vaig conèixer en la segona vegada que vaig vindre, amb la beca. Bueno, ell és Paolo, és uno dels meus millors amics aquí en Praga. Este compi, li diuen Manuel, ell és de Sevilla. En Xemi, també uno dels meus millors col·legues aquí en Praga. Sí, Adri. Buenas. Que tenim que despedir-nos de tu ja. Val. Ja hem acabat, sí. Després de tot el dia amb tu. Moltes gràcies per acompanyar-nos per Praga. Jo crec que s'ho van passar bé. Sí, per ensenyar-nos la teva vida així. I ara tenim que preguntar-te si tornaràs a Muro d'Alcoi en algun moment. És una bona pregunta. És difícil de contestar, perquè ara mateixa no sé què dir-te. Jo crec que en algun moment en la meva vida, segur, perquè la terreta és la terreta. Sí. Sabem que la nostra terreta és la millor terreta del món, sí. Especialment a Alacant, i, bueno, i sempre la dus al coret. Ara mateix estem feliços així, tant Misha com jo, s'hem comprat una casa, crec que ara de moment es quedem així, però el futur jo crec que sí, tornarem. No sé quan, però tornarem. Val, pues així serà. Que, bueno, deixa'm enviar una última besaeta, sí? Família, clar. Amics, al poble, als valencians, i bueno, que som especials. I que, bueno, això no podem canviar, que som especials i que hem de continuar així. Molt bé. Gràcies per tot. Ahí queda, gràcies. Vinga. A tu. Vale, adéu. Adéu. Adéu, adéu. Adéu. Hola, Maria. Hola, vinga. Sònia. Allí està Sònia, que ha canviat Vilamarxant pels carrerons empedrats de Praga. Porta poc de temps, però l'aventura l'acompanya també la seva parella. Encara que aquí té més present és a la Tere. Ara ens contarà qui és. Què tal? Hola, Maria. Com estàs, guapa? Bé, i vosaltres? Molt bé. Tu eres valenciana? Sí. Però valenciana d'on? Jo sóc valenciana, m'ha criat en València, però el meu poble ha sigut sempre Vilamarxant, que ha passat la meitat de l'any sempre ha sigut el poble. Sempre has estat allí i la teva família està allí. Sí. On estem ara? On ens has portat? Bé, així estem, ara us he dut aquí a la Torre de Petrín. Sí. És el punt més alt de Praga, és una muntanya. És sí. Una rèplica a la Torre Eiffel de París, que la valen construir aquesta de Petrín dos anys després de l'Expo de París. És com la Torre Eiffel de Praga, no? Sí. Val, i t'avetis que pugem? A mi m'encantaria. Sí? Sí. És la primera volta que puges? Sí, amb valencians al món. Sònia, com ho dus? Jo ho porto bé, la veritat és que després d'haver pujat el Micalet a València tampoc hi ha molta diferència, no? Que seran les mateixes escales que el Micalet, no? Haurien d'haver començat a comptar-les. Però així hi ha ascensor, no? Ah, no n'hi ha. Que fort. Sònia, agafem aire. Ha tingut que deixar la motxilla per ahir tot. Mare meva. Bé, però les vistes valen la pena, no? El castell. Els jardins, reial... I veient també el riu que travessa i el riu, per supost, el riu. A mi em crida també molt l'atenció les casetes, la forma que tenen. No són panorames que podem trobar senzills en ciutats d'Espanya, com en València o així. Has nombrat a ta mare, com es diu ta mare? La Tere, Teresa. Teresa. La Tere, bueno, tu li dius la Tere. La Tere, perquè és la tia de tothom allí. Ah, sí? I ella ha vingut a Praga? Sí, diverses vegades. I li agrada o què? Li encanta. Sí? Està enamorada, és una ciutat que té atrapada. Bé, es nota com que es maneja un poc així, no? No ho notes tu? Pot ser, jo és que de tanta gent, mira, no sé, faig que anem a veure una mascleta. Vinga, Sònia. Ara ja és fàcil. Pa cavall. I ara anem a visitar un lloc que penso que vos agradarà. Sí? Sí. Ens riurem? Sí, anem a riure perquè és molt divertit. Sí? Vinga, va, anem. Dins. Com podeu observar, sembla que no saps per a on tirar. Qui sóc jo? Veus? Ho veus? Sí. Ara no me ja veus. I ara em veus. Jo sí que et veig, tio. On estàs? Veus on estàs? Jo sí que et veig. A on? Estic perduda. Mira, em veus una? Hi ha més espills ahir dins? Sí. Ara anem a un altre tipus d'espill. Ahir ja sí que tens que... Mira, els xiquets ho passen bomba, tio. Mira, jo així sí que sóc una gnomo. Veus? Este fa els braços grans, no? O sigui, llargs, alts.
I si t'acatxa, és que anem a tocar el sostre, I aquí també. Salutacions. Salutacions a la Tere i a Vila Marchant, tota la Vila i a tothom. Sònia, i ara baixem del Monte de Petrín i ja ho fem no caminant. No, no, anem més del funicular. Bé, Sònia, que també volem saber a què et dediques tu ací a Praga. Jo sóc mestra en una escola de primària que utilitza la metodologia Montessori. Els matins estic a les classes aprenent la metodologia sí? I per la vesprada dono classes de castellà. De fet, tinc una sorpreseta per a vosaltres. Ah, sí? De les meves classes de castellà. Estic introduït a la cultura de València i els vaig ensenyar la llum, el foc, la gent, en les falles. I farem una mascleta en globus. València en falles, és una festa incomparable. València... And we were doing like a mascleta, right? Yeah. Celebrating. The fire, the burning. El fuego. Ho tenen clar, més o menys. Com anem a fer la mascleta? Anem a intentar fer amb un cordell i globus una mascleta per fer el soroll, perquè és el que més crida l'atenció en les falles de València. Senyor pirotècnic, senyora pirotècnica, pot començar la mascleta ja! Bravo, bravo! Molt bé, no? És difícil perquè el que intento també és introduir-los a la cultura, no només que aprenguin llengua. Sònia, després de la festa tindrem que dinar, no? Sí, per favor, que tinc una fam. Ja hem arribat al bar on anem a dinar. Sí. Quin és? Es diu Fleco sí. I és de la cerveseria més antiga de Praga. És del 1499. Hi ha gent que ens està esperant dins. Perquè anem a veure la meva parella, Rubén, sí. I a un amic que ens ha arribat estos dies passats, casualitat. Allà està. Ell és Rubén. Rubén. Hola. La teva parella. I Tomàs. Tomàs. De Vilamarxant. Tu eres de Vilamarxant, també. I tu, Rubén? Jo soc de València. De València, València capital. De València capital. I quant de temps portes vivint ací a Praga? Pues des de... d'Espanya. Com estàs, a gust? Molt bé, de categoria, ací a la xiqueta. Ací a la xiqueta. Com va començar la vostra història? En una cerveseria, com així, vull dir. En una cerveseria, però de València. Pues tenim un amic en comú, el Víctor, el Carlton. Carlton. Se coneguem prenent birres de col·legues i al final, doncs, mira, va sorgir ahí. I ahí va vindre després, perquè estava jo aquí treballant. M'he portat la maleta, literalment, plena de carxofes. De carxofes? Sí. Un quilo. Val, Sònia, tenim tots els plats ací ja, que anem a dinar, que no és poc. Què tenim? Ací tenim codillo, tenim les salchitxes típiques d'aquí. Sí. Tenim el goulash, que el goulash. És el més conegut i típic d'aquí. Que això és carn, no? Amb tot pa. Carn. Val. I ací tenim pato. Com veieu, és tot carn. Verdures, poquetes. Donaria amor si poguessis tornar-me. Au. Bé, Sònia, ja estem a rebentar, no? Ja estem ja superfull. Boníssim ja. El dinar. Gràcies per convidar-nos a este lloc. I ara què anem a fer? Ara anem a passejar un poquet per el Pont de Carlos. És com un dels llocs més emblemàtics de la ciutat, no? Sí. És una aglomeració de gent, a cada cop que passes, a cada estació de l'any sempre trobaràs gent. I és el pont que comunicava la part de la ciutat més petita, que és la de Malastrana, amb la part de la ciutat vella, que és Staremesto. I durant molts anys sigui l'única comunicació que n'hi havia entre ambes parts de la ciutat. Estem travessant el pont, que és preciós, i veiem moltes estàtues al voltant del pont. Mm-hmm.
Sí, és la màgia del Pont de Carlos, és que n'hi ha alrededor de, al voltant de 30 estàtues i la major part d'ells són sants. N'hi ha una en especial que al tocar-la sí? et complís un desig. Sònia, és esta, no? Sí, és aquesta esta és, sí. Vols demanar algun desig? Que vinga molta gent a visitar-me. Qui t'agradaria que vinguera ara? Pues, no sé, ma mare, la meva família i els meus amics. Doncs igual, la televisió és màgia. Tenim així algú que vol dir-te alguna coseta. Hola, filla. Bé. Mira, estem així de Fallalcol, de Vilamarxant, del nostre poble, i estem per tres coses, perquè coneix que eres allà a plantar, perquè el més representatiu de València són les falles, i la tercera cosa, pues... Qui és, Sònia? Que és el més representatiu, el més bonic que n'hi ha. Així que és dir-te que m'agradaria que Praga estiguera ahí, en el carrer del costat, però no està. Però estic tranquil·la, que és una ciutat molt acogedora. És xicoteta, tens amics i tens a Rubén, cariño. I ja no vull enrotllar-me. Dir-te que la casa està oberta, sempre esperant-vos. Un bes molt fort a Rubén i un bes molt fort a tu, de Buic. I amb un València, filla. Que bonic. I amb un València. Que bonic. Gràcies, uau. Quina sorpresa. L'heu convoyat a la Tere. Home, ella no va tindre ningú tipus de problema de dir, clar que sí, jo vale, faré el que faig a pasta. No m'ho esperava, eh? Que bonico. T'emociona molt, sí. No? Te vull molt, mama. Gràcies. Molt bé. I a Rubén. Guapo. Gràcies. Gràcies. Oh. Mare meva, quin espectacle! Un públic i tot. I ja hem acabat la visita. Ho hem vist tot el que és el centre i el més bonic de la ciutat, sí. Ara ja és moment de relax. Sí? Així que si vos avellís anem a veure uns amics en una jam session. Però jo sé també que tu eres un poc artista, no? Perquè tu què has fet? Les meves piruetes artístiques és presentar-me a un càsting que feien en Vilamarxant, sí? Per a gravar de figurant un episodi de l'Alqueria Blanca. De l'Alqueria Blanca? Sí. La sèrie que ara fan a punt, la sèrie sí? valenciana que fan a punt. Sí, la van a començar a fer. I tu de què feies? A qui representaves? Una figurant, una dona del poble que passejava per allí, en la seua safa, en la roba... Sí? I no, sempre faig la conya de per anar cantant per ahí la cançó. Quina cançó? Ara ja ho has dit, ara la tens que cantar, la cançó. Però m'ajudes? Jo t'ajudo. Seguint un riu de pedres d'aigua dolça, a la falda d'una muntanya gegant, naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Tornant al niu, creuant tota la plaça. I així et trobes tu amb molts amics. Te solen trobar amics i amigues de tot el món i especialment pues, els nostres amics més propers, Espanya o Latinoamèrica. Sònia, què tal? Que estàs amb tots els teus amics de festeta. Sí. I nosaltres ja et deixem estar amb els teus amics, però volem preguntar-te abans, per a despedir-nos de tu, que si tornaràs a Vilamarxant en algun moment. Sí. Sí? Sí, tornaré. Pronte o no ho saps? No ho sé, però sí que sent que vas a tornar. No sé quant de temps passarà fins a que torni, però sé que vaig a tornar en algun moment i estaré allà. Perquè trobes a faltar molt a la teva família? Es troba a faltar diferents formes de viure, rutines... I a la Tere, no? Amb la Tere, sí. I amb la Tere i amb ta mare. Sí. Bé, Sònia, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer. Gràcies sí. I espero veure-vos pronte o, no sé, contactar. Sí, pronte ens veurem. Moltes gràcies, Sònia. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu, adéu. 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 Adéu.
casa d'Héctor viu la seva dona, el seu cunyat i dos gossos. Un d'ells el va acompanyar des del seu poble, des de Gilet, fins ací. Està molt lligat a aquesta ciutat, però el que més lamenta és no veure créixer la seva fillola, que l'espera cada vegada que torna a casa. Hola, Héctor. Hola. Com Hola. Com estàs? Molt bé, vosaltres? Molt bé. Que estem així, et trobem a un lloc un poc... Tranquil·let, se podria dir, també. Tranquil·let i estrany, no? Sí, sí, sí. Com és això? Curiós. No, pues això és un bon dia per a vindre, fa un horatge molt bo, i no, l'església està curiosa i està prou en pau així. Anem a veure una església ara. Efectivament. Una església un poc especial, un usuari. Val, però abans d'això, tu eres valencià, però valencià d'on? De Gilet. Nascut a Sagunt, criat en Gilet. Ja estem dins de l'església. Tot el que veurem ara a les parets d'aquesta església són ossos. Sí, són restos humans, de veres, bàsicament. I això s'ha convertit en una espècie d'atracció, sí, de visita. Sí, és una visita turística. Però ells ja ho tracten amb molt de respecte, no? Efectivament. I aquesta és una de les, és un dels usuaris principals. Mm. I es pot veure que, pues, això, que té tota l'estructura. La majoria són fèmurs i cranis. És el que fèmurs i cranis. Sí. No tenim que parlar baixet perquè el tracten amb molt de respecte. Sí. Quants ossos hi ha ací? N'hi ha entre 40.000 i 70.000. 40.000 i 70.000? 70.000. La majoria, al principi, la gran majoria dels ossos que van vindre va ser pel tema de la peste. Entonces, molta gent moria, entonces, al final s'anava acumulant. Després, el lloc es va considerar sagrat, entonces, hi havia molta gent que quan se moria el familiar l'enviaven ací per a que fos part de l'església. Ahí també es pot veure l'escut. Quin escut és este? Este, en París, que és l'escut de la ciutat. Tu ací has portat a la teua família? A ma mare. Ma mare va vindre ací, també. Ta mare va vindre? Sí, sí. I què va dir quan va vindre? Al principi estava un poc d'aixina, però després va dir, bueno, és curiós, no? I tu després d'ací, si vols endur-te algun record, què t'endús? Hi ha una tenda que venen això, versions en escaiola, no? D'això. Després tinc una macana, si voleu, vos l'ensenyar. O sigui, és un crani? Sí, és un crani. Deixem l'església allà, no? Quant de temps portes ací, Héctor? 7 anys. I tens ací ja també una família? Dona i dos fills que són de gossos, dos peluts. Dos fills que són dos gossets. Sí. I un d'ells és un poc més especial, no? Efectivament. Un d'ells, el que és més gran, va vindre amb mi des de Gilet en cotxe, fins ací a Praga. Quantes hores és això? Pues de conducció pura són unes de 9. Héctor, tornem en el teu cotxe, no? Sí. Com és el transport, ací? Pagues 20 euros al mes i tens il·limitat el tramvia, el metro, l'autobús i alguns trens a fora de Praga. Bueno, anem a ma casa i fem una picaeta ahí. Una picaeta de què? Tinc una selecció de formatges txecos i eslovacos. Sí? Què sent, què sent? Vén a dir hola. Aquest és el Jet. Qui és el que va vindre des de Gilet? El que vota, no? Sí. Pues esta es ma casa, aquesta es la meva dona. Hola, hola, què tal? Lutzka, Lucía. Però si pareix un cangur. Jet, ven, vengo, papá. Jet, el claqué pa luego, ¿vale? Esta es la meva part, per així a dir-lo. Sí? És on passa més temps. Tinc un poquet d'instrument, la tele, el sofà... Però la part musical, perquè tu eres músic, també. Sí, què toques, tu? El baix, principalment. El baix. Aquesta és el crani que ens dies que tenies, no? Hi ha molta gent que li intenta fer la conya que dic que l'ha robat de l'usuari. I veiem també ahí una fotografia... Sí, esta és ma abuela. Ta abuela? Sí. I el del costat? I això sóc jo. Ah, eres tu? Sí. Però clar, és que no tens la barba. A mi canvia molt la barba, cada 5 mesos tinc una diferent, perquè me... No sé, m'avorresc enseguida. I, per exemple, esta foto de la nostra boda, que també estic jo ahí, amb més barba, també. Amb més barba, és veritat. I aquests són els del meu grup, també. Tinc una altra coseta de Sagunto, que no se m'oblide mai. Sagunto? I què posa? Mal assunto. Mal assunto, per favor, explica'm-vos això. El dic això. No, va ser com una brometa en els meus amics, perquè vaig dir, bueno, vas a fer-me uno que si fora de banda, i un poquet la conya i un poquet també...
el que me solia dir una mica de mon pare, em recorda sempre d'on vens, perquè és molt important i tal, entonces dic, pues mira... Segundo mal asunto. Lector, abans de dinar tenim una coseta que ensenyar-te. El més important d'esta vida és sonreir, te vamos a contar un chiste. O sea, una morsa, si se encontraría con otra, dirían, amorzamos. Conta chistes igual que tu. Qué bonica que és, tio. És increïble. Qui és? La mona boda i el meu germà. És la canya de xiqueta, és superintel·ligent i... m'acaba de quedar sense paraules, tu. En tinc un altre, eh? Sí? Sí. Bueno, Héctor, des d'ací te mané un bet molt gran i crec que esta gent també. I de mo mare i m'abuela. Quan era més menuda parlava millor valencià i ja ha anat perquè que bonica és. Moltes gràcies, eh? No, res, és la teua fillola, no? Sí, la meva fillola, que bonica és. Que la trobes molt a faltar, no la veus massa. Moltíssim. És l'alegria de la casa, tot el món està damunt d'ella i és que tu passes superbé en ella i... Ja, és la reina, com diu el meu germà. Quants anys té? 5. 5 anyets? Sí. I clar, va creixent, quan tornes et donaràs compte de... Cada vegada que vaig és com si vera un fascículo diferent, saps? I ara per acabar-ho de rematar, per a que te'n recordes d'ella... Oh! Que guai, la iaia. Mira-la. Supergran, és que mira-la. Cansarem amb el fred, cremant hiverns a la foguera, cançons de foc i vent. I ara què anem a fer, Héctor? Doncs anem a ensenyar ara i res, baixem i agafem el cotxe i anem a veure també el meu grupet i tal. La teua banda, que tens una banda de música, sí. Efectivament. Com es digueu? Alamo Drive. Hey, baby. Ciao, ciao. Adéu. Adéu. Vale, Héctor, i estos són els locals d'assaig? Això és una antiga fàbrica. I cada quan veniu a assajar, ara sí? Sí, una vegada a la setmana, dos, depèn. Hola, Prims. Ens presentes a la teua banda? Molt bé, doncs aquest noi d'ací és Lorenzo, italià. David, uruguaio. Buenas. Hola. I l'últim, Matt, el nostre corresponsal galès. Hey, mate. Ciao. Hey, mate. Que aneu a tocar-nos ara. Alguna cançó nostra. No era acondicionado, tío, o un ventilador. En invierno había una estufa. Se finí. Vale, Héctor, i de camí al bar ens trobem en un lloc molt conegut ací a Praga, no? Sí, és prou conegut i prou turístic perquè és molt vistós que hi ha un edifici de color negre en mitjà de tanta varietat de colors. Li diuen la Torre de la Pólvora. És una de les 13 portes originals que separa la Ciutat Vella de la Ciutat Nova. Entonces, ara mateix estem en la Ciutat Nova i darrere d'eixa porta estaria la Ciutat Vella. Ja estem al bar, no? Qui està esperant-nos ací? Si estic a voler, si Rafa. I ahí, Cés? Estem ací ja. Què passa, tio? Com estem? Com esteu? A fer-nos una cerveseta, tio. Hola, com estàs? Tu eres Rafa? Jo soc Rafa. També valencià, no? Sí, de València. De València capital. De València capital. I com es vau conèixer? Pues és graciós perquè jo vaig vindre a Praga i la primera empresa que vas trobar, la primera persona que va fer una entrevista va ser aquí, l'amic Héctor, de Sagunt. Portes molt de temps ací? Portaré un any i mig.
Ah, un any i mig. Sí, tampoc molt. Estar acostumant encara. Sí, i el txec, res de res. És fotut. És difícil, no? És supercomplicat. I així com parles tu? En quin idioma? En anglès. Va, que dins. Va. Héctor, que ja hem passat tot el dia amb tu, moltes gràcies per estar amb nosaltres i tenim que fer-te la última pregunta obligada. Dispara. Tornaràs a Gilet? De fet, en 2 setmanes. Però tornaràs definitivament? Com me jubile, a lo millor, segurament. Sí? De moment no, no? De moment no, de moment estic bé. Així puc... Tinc la facilitat de poder anar prou sovint a Gilet, 4 vegades a l'any o a Xina. Així que sí, tornaré, segurament sí, quan, no ho sé, ja ho veurem, depèn de lo que diga la vida. Val, moltes gràcies per estar a València del Món. A vosaltres. Adéu, Héctor. Adéu. Adéu. Alicia és artista, o era ja a València quan feia peces de dansa i teatre a les sales alternatives de la capital. Ara viu a Praga, on també treballa com a ballarina i actriu a la ciutat on hi ha més de 100 teatres. Hola, Alicia. Hola, Mònica. Com estàs? Molt bé. Que et veiem ahir en plena faena. Home, si hi ha música s'ha de ballar. Sí. Eres valenciana, però valenciana d'on? Pues soc d'un barri que es diu Benimaclet. Sí? Benimaclet, que és un barri de València. Sí, sí, que soc de València, però sent Benimaclet molt a prop, molt al meu cor. I ara on estem? Pues ara estem a la plaça central del barri antic de Praga. Aquesta plaça conta un poc la història de tot el que era l'Europa central des del medievo fins ara, no? I ja hem dit que tu eres ballarina i actriu. Com va començar este interès? Tot va començar als 3 anys, el metge li va dir a ma germana que anara a classes de dansa. Sí. I quan jo vaig anar a les classes de dansa, va encantar. I després de la primera actuació, jo ja tenia clar que era el que volia fer. Estan parlant, no? Sí, això és molt normal. Esto, en aquesta plaça, cada vegada que passa, està passant alguna cosa. Bueno, i després dels 15 anys ja vaig començar a estudiar a distància per a poder ballar tot el dia. I quan vaig acabar la carrera de dansa clàssica, vaig començar també a treballar amb la veu, a cantar. I ahir també el somni de ser actriu. Ma mare diu que ja sempre ho ha sabut. Sí, ella ho tenia clar, ella ho tenia, no? Clar. Quan jo li vas dir als 15 anys que volia dedicar-me a la dansa i al teatre, em va dir clar que sí. I ja, quan vaig tornar de Londres, és quan vaig conèixer a la meva parella, que és txec. Sí. Em vaig enamorar i així he acabat aquí. Però el vas conèixer no així? No, no, el vaig conèixer a València, a la Turmix, en una festa de reggae. Sí. I vas veure i vas pensar, txec. I este txec? Sí, sí, este. I ja, pues mira. Me gusta viajar, me gustas tú. Parem així perquè darrere de tu veiem una de les coses més típiques, no?, d'ací, sí, de Praga i este de la plaça. Este és el famós Orloi, que és l'atracció turística de Praga per més de 600 anys. 600 anys, sí. Fa que està així. És l'únic rellotge medieval que encara funciona avui en dia de tot el món. Té al voltant, està escrit en una llengua que ja no existís, medieval, sí, després en els números romanos. I el que és més famós així de Praga, d'este rellotge, és la llegenda que conten. Van agafar com el Leonardo da Vinci d'aquí, que era el, sí, mestre Janus. Quan va acabar-ho, pues era la gran atracció de Centroeuropa. I els comerciants van pensar, però no volem que faci un altre rellotge per a una altra ciutat. Quan va acabar, van contractar a 2 matons, sí, perquè li tragueren els ulls. Que li treguen els ulls, sí, perquè no poguera fer-ne, sí, més. Sí. I després ja veureu que hi ha un xicotet espectacle quan donen les hores i són, sí, 4 personatges per ahir que són les pors que tenien, l'avarícia, la vanitat, el de la mort. Mentre que és primer la mort, que és un esquelet, i fa així, no, ding, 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 sí, i ja hi són els altres i fan com no, com no volem morir, i després ja hi són els apòstols per a salvar-los. Mira, yeah, comença! Com les campanades! Mira, ves, la mort està ara fent la campanada. I estos diuen que no, en el cap. Que diuen que no a la mort. Diuen que no, diuen que no a la mort. No volen morir. La vanitat, l'avarícia i la invasió. I els apòstols estan des de dalt vendeint-nos. I ara el gall ha fet ja quiquiriquí? Sí, ja ho ha fet, crec. Ja, ja està, les campanades. Què us pareix? Bravo! Anem a fer un poquet d'exercici. D'exercici. Vos sabeu nedar? Però a nedar amb este temps, sí, això... Sí, sí, sí. I aquí hi ha una piscina. Hi ha una piscina exterior i una interior. Sí. Així que podem provar i a veure... A l'exterior també? També, també. Pues esta és la piscina de Podolí. És una de les piscines així més tradicionals de Praga.
Està fresqueta, però està molt bé. Esto lo puedes hacer después de ir a la sauna, ya no tienes fred. Pero en este momento sí que fa molt de fred. Vamos a tirar aquí, que si no estaré más calenteta. Vale. Esto sí que está calenta. Me'n vaig anar a Alicia a la piscina a provar la piscina descoberta de Praga. No. Estem beníssim, no fa gens de fred. L'aigua està super calenteta. I Alicia està feliç. Sí, com un peix a l'aigua. A València cadascú té com els carrils i aquí és un poc el libre albedrío. I a l'hivern marxem bé en els gorros de llana. I anem aquí en els gorros de llana. Encara ens queda provar una altra piscina, no? Que és aquella, bueno, és la millor de totes. Sí, anem a provar-la en les bombolles. Sí? Va. Sí. Que ara sí que fa un ara sí, fred. Que ara tenim que córrer en compte de no resbalar-te. No resbalar. Vale. Jo vaig així per ahí, eh? Vaig corrent. Ja no aguanto més, vaig a rebentar. Valencians al món! Una vertebral, quina sensació d'immortalitat. Què, Alicia, quina careta de relaxada, no? La veritat és que m'he quedat molt bé. Jo penso que això tots els dies un poquet d'exercici, nedar, ballar, i ja te sents moltíssim millor. I ara on ens portes? Doncs pues mira, estem aquí molt a prop d'un lloc que va ser molt especial per a la meva família, perquè la meva parella és arquitecte i ara ha guanyat un concurs per a fer un pont a Praga. Un pont? Sí, sí, i està aquí al costat. Aquí justament anirà el pont per a connectar aquestes parts de Praga, que són molt diferents. Sí. I us puc ensenyar el disseny. Sí. Perquè jo quan el vaig veure per primera vegada vaig pensar que m'agradava molt. Super minimalista i està molt integrat en el que seria el disseny d'aquí. I ell ha guanyat un concurs i ha quedat per davant de gent coneguda, no? Sí. El segon en el concurs va ser Calatrava, Santiago Calatrava. La proposta de Calatrava era fer un prepuci daurat de 60 metres. Un poc que no pegava molt aquí. No, només me sent molt orgullosa d'ell. També volem veure un poc la teua faceta artística. Ah, pues molt bé, perquè ara tinc un assaig. Voleu acompanyar-me al teatre? Sí, clar, que estàs fent una obra, no? Sí, sí, tinc un assaig perquè tinc una obra que estrenem este divendres. Val, et seguim. Sometimes our life is strange. And it seems you got 30, que són fan, és del teatre més convencional, on fan... Avui estan fent una gravació, a veure si després el podem veure. Val. I este, ara per aquí dins està la cafeteria i una altra sala. Alicia, però espera't, aquí tens en tu. Perquè este és nou a la família. Este és marxipan, és el meu nou gosset. El tinc unes setmanes. Què vol dir marxipan? Marxipan és mazapan en txec. Ah, ensenya'ns a l'estudi. Veiem, Alicia, que és molt alternatiu, no? Sí, no és sí, un teatre sí. convencional, sí, diria. Sí, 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 sí. Este forma part del que és el circuit més de teatres alternatius. Ve molta gent de Berlín, de tota Centroeuropa. Porte com 2 anys que estic com fent cosetes per ací, però faig en diferents companyies. Me pareix que farem com un assaig general de lo que tenim este cap de setmana, que és molt especial. Avui és una boda entre 2 siameses lesbianes que se van a casar. Sí. I jo faig de Weeping Margarita, que és com que la que està plorant en la boda tot el rato, tindrà números de drag queens i de coses molt interessants. Que ja en veiem alguna per ací, sí, no? Sí, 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 sí. Estem preparats per a l'acting. Piensa en mí si tú quieres quitarme la vida. Bravo. Què acaba de passar? Bueno, elles són les que es casen. És que ara hem fet com una versió més curta. Al final acaben separant-se i acaben tenint un bebè. Aquí trobes a faltar d'amics de la professió allí a València? Pues trobem molt a faltar les meves amigues, a Lorena López, a Inés Muñoz, a Jaume Policarpo... Crec que hi ha algú que vol dir-te alguna cosa. Alicia, ah, Lorena! Amor, que te quiero, que te echo de menos. Llevas mucho tiempo queriendo en Praga. Bueno, y a ver si vienes más. Estoy contenta de que estés allí porque estás con tu familia, con tu hija preciosa y con tu chico, que es una maravilla. ¿Quién es, Alicia? Estás aprendiendo un montón y tú siempre estás creciendo. O sea, que allá donde estés, siempre es para mejor. Y que, es la primera que has dicho, ¿no? Es Lorena. He decidido mandarte este vídeo así, sencillo, ya está, para decirte que te quiero mucho y que
eso, que tengo muchas ganas de verte. Adiós. Que bonic, moltes gràcies. No, Lorena, que és la meva amiga en la que vam començar, sí, i que sempre me recolza molt. Ella sempre li dic que es nota que és molt bona amiga perquè va vindre en gener, quan estàvem a menys 13, o sigui, en un fred, a vindre a veure la meva estrena del meu solo, i sempre m'ha recolzat molt i sempre puc comptar en ella. I la gent que coneixes de fa tant de temps és com... No, és algo molt especial. I quina emoció, no? De repente. Sí que les trobem molt especials. Va, l'Alicia, estem ja al centre perquè ens vols ensenyar el lloc on anem a sopar avui. Sí, anem a anar a este meravellós restaurant Usupa, que és un restaurant que també ha dissenyat l'estudi on treballa Estepan, i a més fan la seva pròpia cervesa. Estepan, que és el teu xicot. Sí, el meu xicot. I estem ja dins i veiem una espècie de màquines que és on es fa la cervesa, no? Sí, la màquina tradicional de cuinar cervesa de la manera més tradicional. I podem veure-la ahí, no, al fons? Sí. 500 litres de cervesa estan fent. 500 litres de cervesa? 500 litres de cervesa. I quanta gent beuen 500 litres de cervesa? Ah, en dos dies se beuen tots els litres, els 500 litres. En dos dies? En dos dies ja s'ha acabat. Vale, Alicia, i ara en qui estem? En Tomàs. És el jefe, no? Sí, que ens va ensenyar la cervesa que tenen a baix, guardada i en la bodega. Val, anem a veure-la. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you. Quants litres de cervesa hi havia, si dins? 9.000 litres. 9.000 litres de cervesa estan aquí. 9.000 així, 500 dalt. Sí. Du, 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 du. Yeah, yeah. Hey, Eli! Hola, cervesa. Esta és la teva família. Sí, esta és la meva família. La meva filla i la meva parella. Moltes gràcies per deixar-nos que t'acompanyem així i a la teva família també. Tenim que preguntar-te la pregunta obligada. Tornaràs a Benimaclet? Tornaràs a València? Clar que sí, no sé com, però sempre la idea és tornar i compartir les ensenyances que tenim així amb la gent de València i, no sé, som del món, no?, d'alguna manera. Volveràs a València també, con ella, te gustaría? Claro. Participar el gosset també. Marxipar el gosset també, tots. Tornareu en algun moment. Hola, família. Moltes gràcies per tot. A vosaltres. Fins a la propera. Adéu. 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 Sergi és actor, professor, guia turístic i tot això ho fa a Praga. Ha trobat en esta ciutat un escenari perfecte per a narrar i interpretar totes les seues llegendes, encara que també troba molt a faltar xicotetes coses de casa com una xerradeta al carrer amb la gent de sempre. Sergi, com estàs? Dona, què tal, hola. Maria? Molt de gust, molt que tenim plaer. Igualment, que eres valencià, però valencià d'on? Això diuen, soc nascut a València, però d'un poble que es diu Villanovo de Castelló de la Ribera. Què? Com el quedes? Pues aquí bueno, molt guapet, no? Molt guapet, molt guapet. Sí? Però quant de temps fa que estàs així? A Praga he vist des de fa 3 anys, enamoradíssim d'esta ciutat. Sí? Estic, sí. Però trobes a faltar el teu poble? Evidentment. Això sol passar una vegada a la setmana, unes 3 o 4 vegades. I què és el que fas així, exactament, des pues de fa 3 anys? A Praga el que faig és treballar. Treballe, habitualment treballe de guia turístic en la ciutat, és un poc fent... tours en valencià i en castellà. La meva professió és soc actor. I bé, i ara veient que darrere tu hi ha uns edificis com un poc... Un poc estrany, no? Sorprenents, no? Estranys. Sí. Què és? És la meravellosa Casa Dansant. El disseny és de Frank Edward Gehring, la construcció vindrà pel senyor Milunitz, se planta així, va tindre molta controvèrsia perquè veiem que és un, bàsicament és com l'ovella negra, diguem, de tot el barri, no? Conta també un poc la llegenda que són dos ballarins. Justament quan entrem a l'edifici veurem una foto de dos ballarins, Ginger Rogers i Fred Astaire. Podem trobar ahí la zona acristalada, d'acord? És un poc, representa quasi el moviment de la ballarina, no? També les formes són més corbes i un poc això dona més aquesta sensació femenina. Fins inclús el balconet aquell que podem trobar és quasi com la mà que
curiosament, Fred Astaire agafa a Ginger Rogers. Ho podem veure cap a dins. Anem? Val, sí, anem cap a dins, a veure. Vinga, anem. Anem cap a dintre. Opsala. Exactament, ens trobem en la part més alta, en la zona del mirador. Aquesta zona es diu la cafeteria o el glass bar. Anem a veure un poquet, al mirador, sí. Un poc. Estem en la part alta, aquesta seria com el cap de Fred Astaire. Aquí a l'altre costat tenim el meravellós riu Moldava. Sabeu com diuen el riu Moldava, com l'anomenen per ací? No. El riu de la música. De la ha escoltat música. Molta música i a molts grans compositors. Smetana, Dvořák. Aquí tenim el que és el barri de Smíchov. Mozart va viure en el centre. Sí. I ahí un poc estava el bullici, la bohèmia, les dones... Quan se li va encarregar el projecte de Don Giovanni, va ser traslladat a aquesta zona, Smíchov. Per a inspirar-se, no? Efectivament, per a inspirar-se i sobretot per a controlar-lo. I a tu Praga t'inspira, Sergi? A mi Praga m'inspira tots els dies. Tots els dies per alçar-me i treballar, bàsicament. Aquesta és la inspiració. Sí, Sergi, has vingut molt a la casa esta d'en Hunter? A la casa d'en Sant, un poc, bueno, tinc que fer una confessió. Això ha sigut el meu picadero durant alguna temporada. És un lloc meravellós, És l'ambient romàntic, no? L'ambient totalment romàntic, etcètera, etcètera, i hi ha un poquet de lo que fique de la meva part, ja va tot. Ja. El teu accent este d'actor, no? Té una veu com molt de doblatge. Gràcies a mon pare, ha sigut un dels regals que m'ha donat mon pare, la veu, no? Jo em vaig quedar orfre quan vaig tenir 16 anys i un poc, pues, mon pare sí, tenia bona veu, treballava en Telefònica i el que passava és que quan ja havia faltat, els anys següents, les amigues de ma mare o els amics de ma mare trucaven, jo agafava el telèfon i deia perdona, sí? Qui és? Qui és? Qui és? I tot el món se quedava molt sorprès perquè deien, mare meva, li deien a ma mare, que li diuen Felisa, Felisa, el teu fill, quina veu que té, se pareix a Miguel, m'havia cregut que Miguel encara estava viu. Una vocació que la portava dintre i un poc en un moment donat va sortir cap a fora i... vaig començar, bueno, a amargar-me la vida, perquè si haguera sigut enginyer, pues la vida m'haver anat molt més millor. Però bueno, no haguera sigut tan bonic. No haguera sigut tan bonic i interessant. Gràcies, Maria. Gràcies, gràcies. Valencians, al món! Val, Sergi, hem arribat al centre de Praga. I ara sí, anem a parar en un dels espais, per a mi, més personals, més preciosos. És el Palau Colorado Mansfield. Es conserva una estructura del barroc del segle XVIII realment molt interessant. Els cinèfils se'n recordaran moltíssim d'aquest palau perquè la gran majoria d'interiors que tingué una pel·lícula anomenada Amadeus va ser dirigida per un director txec anomenat Miloš Forman i en els 90 decidís tornar a la seva casa. S'ha acabat el règim comunista i un projecte realment que portava en el cap des de feia molt de temps era la pel·lícula Amadeus, la biografia de Mozart, no? En este habitacions com aquestes que són una meravella, no? Imagina't aquesta làmpara, realment. Quina decoració tan senzilla. Com és la vida així a Praga? És barata? Hi ha coses que són més barates que altres. Ja m'agradaria a mi tindre una casa com aquesta. Una casa com aquesta, amb aquesta làmpara, no? Jo vaig de lloguer, redon d'uns 1.000 i pico euros, d'acord? Tinc la sort de compartir també un pis entre 3 persones, molt majes, molt simpàtiques, i bàsicament és això, però sí que estan pujant els preus a el que eren fa uns 5 anys. O sigui, ara, després del turisme, anem a veure una de les teues faenes, no? Anem a un estudi de gravació i vas ensenyar-nos una de les coses que fas així a Praga. Efectivament, anem ara a l'estudi de gravació, és un poc, bàsicament és com la meva segona casa. Un poquet més cap allà ens troba el meravellós estudi del meu amic Ricard. Ara anem a descobrir un projecte que espero que me traga de pobre, me saque de pobre. Quiero ser rico, no quiero trabajar. Y es que yo amo la vida y a buen amor. Soy un truán, soy un señor, algo bohemio y soñador. Y así ens espera aquí.
Aquí ens espera la perla de Praga, efectivament. El senyor la Ricard. Perla de Praga, qui efectivament. És? Efectivament. Ah, sí, al vora. Què tal, Sergi? Hombre, que dice mi niño. No et veo, què? Presenté el meu company Ricard. Ens van conèixer o no ens coneguérem? En algun concert o tu tocar una guitarra o... De dia segur que no. De dia segur, no era de dia. Jo faig les gravacions i bàsicament Ricard el que fa és polir-ho. Tu ens has dit que eres músic. Sí, sí, sí. Jo vaig venir aquí fent una gira al contrabaix, acompanyant una cantant d'Espanya i vaig trobar l'amor i em vaig quedar aquí, no? O sigui, però... aquesta és la meva història, no? Sí, però tu abans feies... Abans tocava la rumba catalana, no? Que és la música que porto al cor. Com una... Mira, que guapo que està ahí, que guapo! Portava la lona i la rumba pues, la porto a dins i allà la feia amb els meus col·legues de Los Desmadraos, que continuen tocant avui en dia. Posem un micro? Sí, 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 sí. Va, perfecte. Anem a seguir tot el procés. El barato. Treballarem el Ricard, bàsicament, és estar en casa. Sí, és el motiu. Que bonico tot el que et diu, Ricard. Són coses boniques, de veritat. Ens passem el dia discutint l'un o l'altre, no? Com a bon valencià i a bon català, no? Però un poc així hem de fer un poc el paperot, no? 3, 2, 1. El golem de Praga, el sacerdot, s'acosta a la seua creació, paraula a paraula, li recita la càbala de la xispa de la vida. I el cos del golem adopta vida i ajudarà la població jueva i també la defendrà, si és el cas. M'encanta improvisar. Anem a fer un spot del que seria el programa de Valencians al món. Com convides els valencians a veure el programa? Valencians, valencians al món! Aquesta vegada ens trobem a la ciutat de Praga, una ciutat plena de misteris, meravelles, una preciosa ciutat i uns valencians que han deixat la terreta totalment buida. Torneu a València, valencians, valencians al món, valencians al món. Bravo! Para que las noches españolas podamos seguir escuchando la guitarra de Ricard. Ja està, sí. Ricard, moltes gràcies per obrir-nos el teu estudi. Gràcies a vosaltres, sobretot. Un plaer, un plaer. Moltíssimes gràcies. Adéu. Adéu, adéu. Parem així perquè este és el lloc on es troba el meu camerí. Aquí el que vaig és a transformar-me en el que és un personatge que conta històries de Praga de por. Ahoy, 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 ahoy. Aquestes dones són les camareres d'aquest magnífic restaurant Maria, sí? I també són les, com si foren les meves germanes. Me cuiden, me descuiden de tot. Però és que així eres archifamós, Sergi. Archifamós, ja veus, què te pareix, què te pareix? Què dirà ma mare de tot què això? Què dirà ta mare? Estarà desenvenida. Què et sembla si vaig a canviar-me ja? I em va, vas a canviar-te i et disfraces, et transformes. I em transforme. Mira, vaig a apretar aquest botó, vaig a fer plinc, i ara automàticament poquet a poquet, poquet a poquet. I... Tachan! Tachan, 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 tachan. Sembla que se m'ha oblidat una coseta, Maria. Quina? Espera't un momentet. Encendre la meva llanterna, que és la que m'acompanya per les ombres oscures de la ciutat de Praga. I així al carrer i la gent et mira. Què pensen de tu? Què t'han dit alguna vegada quan t'han vist la així? La gent se queda mirant-me i espera alguna resposta. Però el que passa és que quan creue aquest umbral i com vaig a fer ara, estic en el meu paper. No sóc Sergi, sóc la veu que vos va acompanyar per la ciutat vella. Acompanyeu-me. Sergi, arribem a on? Estem ara mateix en el cor, en el centre, en l'epicentre del barri jueu. Tenim el que és la sinagoga Bellanovo. És una de les joietes gòtiques que tenim a la ciutat de Praga. És de 1275. Aquest carreronet que podeu veure es diu el carrer Roig, vermell.
les autoritats locals solien agrupar així de manera aleatòria qualsevol jueu i assassinar-lo. Sobretot després de la Guerra dels 30 anys, aquí en aquest carrer van ser assassinades alrededor de quasi 2.000 persones. Què diu la gent quan escolta totes aquestes llegendes que està amb tu? Els agrada o no? La gent sempre sol ser molt agraïda en quant a lo que són les històries. I així el que tenim són una sèrie de rondalles, xeques, locals, d'acord? Històries que han passat de boca en orella, s'han mantingut en el pas del temps, continua un poc en el que és aquesta ciutat, en les seues ombres realment misterioses, que un poc gràcies a la meva llanterna, un poc, doncs, bueno, aquesta em protegeix d'aquestes ombres. I ara, com sempre dic, colorín colorado, el tour de les llegendes de Praga ha terminado. I ara jo tinc que acabar amb tu també, perquè han acabat en la veu i han acabat en la llegenda, tornem a Sergi i... Tornem a Sergi. Et tinc que preguntar si tornaràs al teu poble, si tens pensat tornar al teu poble. Va ser una contestació molt curta i molt senzilla. Tornaré de visita. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu per estar amb nosaltres, Sergi. Un plaer. Doneu molts records a la meva terreta, per favor. Ho farem. Moltes gràcies, Maria. Adéu. Adéu. Se marxa.